El 2012, els serveis de joventut de la Garrotxa van crear la taula jove per completar les taules tècnica i política que ja integraven la xarxa comarcal de joventut, formada per 30 joves de 16 a 19 anys, dos per cada municipi signant del conveni de joventut. L'objectiu de la taula sempre ha estat el de ser un espai de participació i formació. Aquest any, els responsables comarcals de joventut plantegen que la taula serveixi per informar i formar aquests joves en temes de promoció i prevenció de salut, amb l'objectiu de crear una xarxa de promoció de salut a nivell comarcal. Aquest any la formació serà sobre perquè ells esdevinguin agents de salut jove, que al fi i al cap vindria a ser que ells tinguin una mica més de resposta sobre els àmbits de salut que els altres joves del seu municipi. Per tant, davant d'alguna situació o alguna relació que no acabin de veure clara, que ells puguin donar o consell o donar contactes o puguin tenir més respostes que els altres. Aquest any es preveuen un total de 4 sessions de formació anomenats espais. L'Espai Zero s'ha plantejat com la presentació de la Taula Jove 2017, on a través de la participació dels assistents es defineixin possibles problemàtiques i els temes específics a tractar als altres 3 espais, englobats sota els temes relacions amoroses i sexuals, relacions entre el grup d'iguals i relacions familiars. I a través d'aquests grans temes que nosaltres els hi proposem, com a marc, ells han de poder explicar-nos quines són les coses que els preocupen, quines són les coses que creuen que són correctes o que són incorrectes. A partir d'aquí generarem espais de reflexió i de debat i arribarem a unes conclusions. Fins i tot una mica la idea és que ells puguin com construir el primer decàleg de relacions sanes de la Garrotxa, en aquest cas. Al llarg de les sessions hi haurà 4 temàtiques que es treballaran de manera transversal, ja que es consideren puntals en tots els aspectes relacionats amb la salut, com són l'autoestima, les habilitats socials, l'educació emocional i l'autoconeixement. Al final de cada espai es realitzarà un recull d'idees que concretarà en paraules les accions realitzades, així com les conclusions a les quals hagin arribat.